Moltes gràcies. Desgraciadament, avui el Partit Popular calla i atorga, però això no és prou. 4 dies abans del començament dels menjadors escolars parlava jo amb un representant de l'AMPA d'un col·legi d'ací del poble que em deia que no sabia com anaven a començar el colatge, que els impagaments de conselleria els havien fet inviable el començament normal del curs amb el menjador escolar. Finalment van poder resoldre, però en aquesta mateixa línia, i tal com publicava el Levante, 85.000 alumnes que havien sol·licitat la beca del menjador començaven el curs escolar sense saber si la tenien concedida o no. Potser estem parlant del pitjor començament del curs escolar que mai s'havia vist al País Valencià. A Vila-real, tal com ha dit el meu company, el regidor Alberto Ibáñez, pal·liàvem l'empastre tot el que podíem i més, amb les beques locals i amb el transport local, que li recorde, són subsidiàries de les de conselleria. És a dir, si des de conselleria no fan bé les coses, difícilment nosaltres podrem cobrir tota la demanda local, i més quan seguim sense cobrar, tal com ha dit el meu company, $500.000 d'euros que se li deuen a la regidoria de serveis socials. $500.000 a la regidoria, 280.000 als col·legis del poble. No va ser fins al mes d'octubre que finalment la Direcció Territorial d'Educació donava resolucions definitives i obteníem resultats com aquests. 2/3 més d'alumnes gaudeixen aquest curs de la beca íntegra del menjador. 2/3 menys. Un complet i absolut desastre. I això que encara no sabíem que també els anaven a llevar l'ajut al transport escolar. Una resolució, la de llevar el transport escolar, que Compromís ja vam denunciar davant del TSJ i que finalment s'ha admès a tràmit. I mentre redueixen els llibres, beques de menjador i transport escolar, el Consell destina 360.000 euros a omplir autobusos per anar a veure Fabra. Quasi 60 milions de pessetes. Ho entenc. Entenc perfectament que Fabra hagi de pagar autobusos plens de palmeros per a no afonar-se moralment, perquè dia rere dia té a les portes de les Corts manifestacions, farmacèutics, funcionaris, AMPEs, dependents, discapacitat, i he de dir-li, senyor del Partit Popular, que entre ells molta gent de Vila-real. Moltes gràcies.